Estimat Pau, estimades companyes i companys de Tarragona, amigues i amics, és un orgull saber que hi sou, que no defalliu, que seguiu endavant, amb optimisme, lluitadors, treballant, amb un somriure, generosos, cohesionats i amb tota la voluntat i determinació intactes. El vostre escalf travessa els murs del presidi i ens acompanya a tota hora. Sapigueu que ens sentim forts, molt forts, i que no defallirem. A Tarragona vam obrir la campanya pel referèndum de l'1 d'octubre, en un Tarraco Arena Plaça, ple de gom a gom. La tria no va ser casual. Volíem esperonar la participació en aquesta gran capital que necessitem al servei del país. I precisament un 1 d'octubre del 2011 vaig fer el primer discurs com a president d'Esquerra i ja aleshores us deia que una cadena és tan forta com la més feble de les seves baules. A Tarragona necessitem ser més forts. És a capitals com a Tarragona que ens juguem el país. És a places com a Tarragona on tenim la responsabilitat de sumar per guanyar el futur. És aquí que necessitem guanyar, amb musculatura per ser invencibles. A Tarragona, a tot el Tarragonès, a tota la Costa Daurada, hem de saber alçar una força democràtica i republicana al servei dels seus veïns i de les seves necessitats. Tarragona és una gran ciutat, el referent d'un territori que cada dia ha de ser més republicà. Una ciutat que ha de ser un dels motors del país, de la llibertat i de la justícia social. Esquerra ha de treballar incansablement, ha de ser el far de la lluita pels drets civils i polítics, far de la lluita per la llibertat, al servei d'un projecte que ha de liderar la lluita per la fraternitat, per una societat més lliure i justa, de la cohesió social. Necessitem que tothom hi posi el coll, teixint complicitats per avançar, fent bona feina a cada municipi, al costat sempre dels veïns, al costat dels sectors productius de la nostra societat i al costat dels que més ho necessiten. Sovint us he dit que mereixem guanyar, que volem guanyar, i el que hem de fer és guanyar. Volem dibuixar el somriure de la victòria, com sovint diu el Gabriel Rufián. Somrieu, perquè hem nascut per guanyar. Aquest moment històric demana el nostre compromís, la nostra cohesió com a grup humà, intel·ligència política i eficàcia per damunt de la cridòria. Sumar i sumar fins que siguem imbatibles. Compto amb tu, Pau Ricomà, com compto amb tot aquest equip humà que t'acompanya per fer tota aquesta feina imprescindible i alhora titànica. Tard o d'hora sortirem de les presons i ens sortirem més forts, amb el cap ben alt. Si hem de pagar el preu més alt pel nostre compromís amb la justícia, la llibertat i l'1 d'octubre, ho assumim. Un cop més, és una conjuntura històrica. Assumim la presó conscients que aquesta forma part del camí i que és i ha estat així en èpoques pretèrites, aquí i també en altres latituds. Aquesta llarga història de defensa del país i de construcció d'una majoria republicana ha servit per sumar molts partidaris a la causa de la justícia i la llibertat, tant que avui en som més que mai. Tal com he recordat repetides vegades, i no me'n cansaré, si volem guanyar, si aspirem a una victòria absoluta de país, hem de representar el conjunt del nostre país, sumar i sumar. Això exigeix seduir i convèncer i perseverar. Volem una victòria de país inapel·lable, volem una majoria imbatible que faci imparable el nostre ideal republicà. I aquesta majoria comença també per Tarragona, la construcció de majories polítiques i socials, amb fam de justícia i set de llibertat, a cada poble, a cada ciutat, a cada barri. És l'avançala de la República Catalana. Molts ànims a totes i a tots. Persevereu perquè jo ho faré, fins que siguem lliures. Estigueu orgullosos de tot el que hem fet i prepareu-vos per tot el que vindrà. Una immensa abraçada. Us estimo. Guanyarem! Oriol Junqueras, 4 de desembre de 2018, Lledoners.